Doncs, en primer lloc, també moltes gràcies per organitzar aquest debat, perquè jo crec que ja un dels objectius, no?, que teníem era poder socialitzar que això estava passant dins del Parlament, que era una llei que pretenia ser aprovada de puntetes i haver aconseguit, doncs, que hi hagués mobilització, que hi hagués hagut actes arreu del territori. Jo crec que és una gran notícia que tothom sàpiga què està passant dins del Parlament i poder debatre-ho, doncs em sembla que és imprescindible en el context en què ens trobem. També lamentar que no hi hagi Esquerra Republicana, dir-vos que no sou els únics on no ha vingut Esquerra Republicana, ha sigut la tònica dels llocs on s'ha organitzat debat, i això em sembla que també mostra, no?, quina és la situació en què es troba doncs Esquerra a l'hora de defensar una cosa que des d'una perspectiva d'esquerres, des d'una perspectiva de defensa de drets socials, des d'una perspectiva feminista, que teòricament doncs Esquerra Republicana en certs espais defensa, és absolutament indefensable, no? I això ho estem veient com públicament no ho estan anant a defensar. Dit això, parlar de l'última té lloc, que aniries contestant coses, interpel·lacions, però ho aniré fent mentre faig la intervenció, perquè jo crec que s'han dit coses, doncs, que no són del tot certes o que s'haurien de matisar i per tant, doncs, també es pot debatre. Nosaltres considerem que aquesta llei el que fa bàsicament és que apuntala la gestió privada dels serveis públics. És a dir, quan diem apuntala és que la gestió privada de serveis que són de titularitat pública ja era una realitat a nivell de país, ja era una realitat i continua sent una realitat a nivell municipal, i per tant el que posa, com bé s'explicava, no, són les condicions amb les que es dona aquesta externalització. I per mi és important també que situem què vol dir aquesta gestió privada, aquesta externalització, aquesta gestió indirecta, no? Que moltes vegades diem quan defensem la gestió pública dels serveis de titularitat pública. Doncs bàsicament que empreses amb ànim de lucre entren a gestionar serveis que estan directament vinculats amb els drets que nosaltres com a persones, com a treballadores, com a dones, com a veïnes, hauríem de tenir garantits. Empreses privades que necessiten extreure un benefici per tal de voler gestionar aquests serveis. I aquest mateix és important, perquè aquesta llei parla de les empreses amb ànim de lucre. No diu que només empreses o cooperatives sense ànim de lucre podran gestionar aquests serveis, sinó que seran empreses privades. Per tant, ja ens apunta en quina direcció seran gestionats els diferents serveis que són de titularitat pública. I diem també que apuntada, perquè, doncs, com dèiem abans, la Generalitat ja té les residències externalitzades amb les condicions, doncs, que ja ha explicat la Yolanda. També tenim els serveis d'emergència externalitzats amb unes condicions laborals també per part de les treballadores, doncs, que estan en una lluita per ser internalitzats i per tenir unes bones condicions laborals, i d'aquesta manera també poder prestar un bon servei a les persones que tenen. A nivell d'ajuntament tenim les infraestructures, no?, també les gestores d'infraestructures externalitzades. En definitiva, tenim serveis bàsics que són imprescindibles, que no és que en un moment determinat tu necessitis una acció concreta, sinó que són serveis que van funcionar al conjunt del territori i al conjunt del país en mans de grans empreses que es lucren per la gestió d'això, no? I a nivell d'ajuntaments, doncs, ho veiem amb el servei d'atenció domiciliària, ho veiem amb el servei de teleassistència, ho veiem amb tot el servei de neteja, no? Ho veiem també amb la mateixa gestió de les infraestructures, amb el sensellarisme, amb el pla de geodependències, no?, que són empreses que gestionen aquests serveis, que al cap i a la fi són serveis fonamentals, que no són una anomalia en un moment concret que necessitis una empresa especialitzada perquè te'ls gestioni. I nosaltres diem que no vam presentar una esmena a la totalitat bàsicament perquè nosaltres negàvem la tangent. És a dir, nosaltres negàvem que hi hagi d'haver una llei que el que faci sigui posar les condicions de l'externalització. Nosaltres ho llegíem d'una manera diferent. Nosaltres volem una llei que el que faci és que reverteixi totes les externalitzacions que ja hi ha ara, no?, amb la necessitat d'algunes, i volem una llei, per tant, que blindi la gestió pública dels serveis que són de titularitat pública i que reverteixi les externalitzacions i la gestió privada de serveis que a dia d'avui ja estan gestionant grans empreses. Per això nosaltres ja no vam entrar
entrar en el joc d'esmenes o contraesmenes, perquè nosaltres el que enteníem era que s'havia de retirar aquesta llei i presentar una llei que defensés el sector públic i la gestió pública de, dels diferents serveis que són imprescindibles pel funcionament de la societat. Aleshores, quan vam també a llegir quins serveis concrets doncs es posaven sobre la taula que podien ser externalitzats, perquè és cert que la directiva europea, d'una banda, el que diu és que cada estat pot decidir quina és la manera més adient de gestionar els seus serveis de titularitat pública. No obliga a que aquests serveis siguin gestionats de manera privada, no? O que siguin empreses que gestionen aquests serveis. I és cert que l'actura que fa Esquerra Republicana és anem a posar les condicions per si hem d'externalitzar aquests diferents serveis per un tema d'eficiència, eficàcia, no? En una lògica en definitiva neoliberal i fruit de la doctrina també no? Dels anys 90 de Thatcher, no? Que la gestió privada dels serveis públics doncs és més eficient, és més eficaç i millora les condicions. De fet, que hem demostrat amb les diferents experiències que hi ha hagut durant tots aquests anys que això no és així, no? I les lluites que hi ha ho evidencien. Aleshores, posava sobre la taula serveis tan sensibles com la salut, serveis tan sensibles com l'educació, com els serveis socials. I parlem d'atenció primària, parlem de cirurgia, parlem de rehabilitació, parlem d'educació especial, parlem de l'educació 0-3, parlem també doncs, de residències i de tots aquests serveis relacionats també amb la reinserció social. No? Per tant, estem parlant de serveis que realment ens porten aquelles coses bàsiques i fonamentals que necessitem totes les persones per poder viure dignament, no? Serveis que al cap i a la fi cobreixen necessitats bàsiques. I això amb què ens relaciona també de manera directa? Que són serveis on les persones que hi treballen són majoritàriament dones, no? I són serveis, i no és casualitat que siguin dones les que hi treballen, perquè això és fruit de la socialització de gènere, en què les dones doncs, són cuidadores, són persones sensibles i quan entrem al mercat laboral també assumim aquestes tasques. I aquestes tasques, les que estan relacionades amb la salut, amb l'educació, amb els serveis i l'atenció a les persones, són tasques que mai han estat reconegudes, que mai han estat visibilitzades, són tasques que no han estat reconegudes tampoc a nivell monetari com a imprescindibles, no? I per tant tenen un valor important en el si de la societat. Són tasques que han estat doncs, precisament tot el contrari, no? Invisibilitzades. I això fa que els convenis que trobem en aquestes diferents àrees també siguin convenis doncs, de misèria per la majoria de les treballadores quan parlem en l'àmbit privat. Quan parlem en l'àmbit de l'administració pública, és cert que gràcies a moltes lluites trobem convenis que són molt millors. No? I per tant, això és un focus que hem de tenir present. Són sectors altament feminitzats, són sectors que, fruit no? d'això que us he explicat, doncs, tenen unes condicions laborals precàries i són sectors que no són reconeguts com a imprescindibles pel desenvolupament de les nostres vides, perquè al cap i al fi tots tenim drets a estar malalts, tots tenim dret també a envellir dignament i tots tenim dret a una educació que sigui de qualitat, que sigui pública i que sigui també doncs, al llarg de tota la vida. Per tant, nosaltres fem una ferma defensa del que són els serveis públics, que són serveis i no els entenem, que són serveis públics aquells que són de titularitat pública, que són de gestió pública i que són també de provisió pública. En el moment en què el servei és de titularitat pública però la gestió és d'una gran empresa, això ja no és un servei públic, perquè aquesta empresa el que fa és que es beneficiarà doncs, dels guanys que generi a l'hora de gestionar aquest servei, però en canvi socialitzarà les pèrdues no?, que generi aquest servei i és aleshores quan entrem en els sobrecostos de l'administració quan hi ha empreses que gestionen serveis que són de titularitat pública. I ho defensem des de diferents perspectives. En primer lloc, perquè nosaltres com a treballadors i treballadores paguem a través del nostre salari directe aquests serveis públics. Per tant, els hem de defensar a capa i espasa perquè són els nostres drets i són els nostres serveis. També perquè entenem que en el moment en què les empreses entren a gestionar aquests serveis i són empreses en ànim de lucre, estem mercantilitzant els drets i ja no s'obeeix a una lògica de cobrir necessitats, que és
doncs, des de l'àmbit públic, com podríem obeir aquesta lògica de servei públic, de bé comú, sinó que s'obeeix a una lògica d'augmentar els ingressos d'aquesta empresa. No? I per tant és quan primen aquelles qüestions econòmiques i per tant es precaritza i per tant disminueix la qualitat del servei en lloc de posar al centre la necessitat. I aquí tenim allò que moltes vegades fem com a titular, no? Però el que seria el capital versus la vida, és a dir, la necessitat de que pugui reproduir-se la vida, que pugui haver-hi una reproducció social perquè estem cobrint en definitiva necessitats bàsiques, versus el benefici d'uns quants directius a costa de les condicions de les treballadores, a costa de les usuàries, i per tant no estem posant al centre allò que entenem que és fonamental, no? Que és el benestar de les veïnes i el benestar del conjunt de la població. Dit això, quan entrem també a una de les altres qüestions que hem de posar sobre la taula és que a mi em fa gràcia, per exemple, la lleugera, si nosaltres la posarem sobre paper que hi haurà unes clàusules i que les condicions laborals hauran de ser així. Bueno, l'evidència ens mostra que a tot arreu on hi ha serveis externalitzats, les condicions laborals acostumen a ser bastant més precàries que quan és a través dels convenis que hi ha en el sector públic que es presta aquest servei. I això ho estem veient arreu, ho veiem amb les educadores socials, ho veiem amb les infermeres de les residències, ho veiem, com dèiem, amb les treballadores familiars del servei d'atenció domiciliària. Algú tan bàsic, no? Com tenir cura d'aquella gent que en un moment donat doncs és dependent, per exemple. No? I són treballadores que van a casa, fan el menjar, que canvien a la nostra gent. Doncs aquestes persones no estan arribant a final de mes, no hi ha unes condicions laborals dignes, perquè els convenis que hi ha són convenis de misèria arreu del que us he explicat abans. I si les internalitzéssim i formessin part de la plantilla de l'administració, es podrien millorar molt més aquestes condicions perquè els convenis són millors i es podria parlar de tu a tu per tal d'arribar a un acord de posar on realment toca, no? aquestes feines que són, com deia, imprescindibles. Per tant, quan parlem de sobre paper millorarem això, no és cert, perquè els convenis són els que són en l'àmbit privat i en l'àmbit del mercat, i els convenis són els que són també en l'administració pública. Per tant, per molt que sobre paper posem X o Y, el que passa és que l'Ajuntament, quan externalitza, allò et deixa de veure-ho. I el problema tu tens amb la teva empresa, que potser no està acomplint allò que estava posat sobre paper. Aleshores ves tu i fes una lluita sindical en el marc d'un servei que normalment es reparteix amb lots i per tant són diferents empreses les que gestionen un mateix servei, uns serveis que normalment també es presten de manera molt aïllada en algunes ocasions, en unes feines amb una alta flexibilitat, on les persones que hi treballen doncs tenen diverses feines perquè fruit d'aquesta precarietat no arriben al final de mes. Fes tu una lluita sindical contra una gran empresa com Clece, contra una gran empresa com Progés, contra una gran empresa com Valoriza. L'administració és jo no veig, tu fes la lluita amb la teva empresa i jo ja no tinc la responsabilitat. I això em sembla que per representants polítics, no? Per una perspectiva de l'administració pública, és absolutament inadmissible, perquè és responsabilitat de l'administració pública garantir les condicions laborals de les treballadores i garantir, per tant, també les qualitats dels serveis. Un dels altres punts, quan es diu que posem sobre paper, és que a dia d'avui no hi ha mecanismes de control, i això és així. És a dir, no hi ha mecanismes a nivell competencial, no hi ha mecanismes a nivell jurídic per controlar que les condicions s'estan acomplint. Però és que és més, no hi ha mecanismes, això ho estan acceptant governs com el de Barcelona en Comú, que van fer també les clàusules socials i ho van presentar com la gran novetat, i la seva regidora, Laia Ortiz, a Barcelona, acceptava a final de mandat que era impossible controlar allò que s'estava posant a les clàusules, que no hi havia el marc jurídic per tal de fer-ho, perquè el marc jurídic era ad hoc a que les grans empreses poguessin lucrar-se de la gestió de serveis públics, i per tant l'evidència una vegada més ens mostra que la realitat és crua, que la realitat és la que és, i ens posa sobre la taula la necessitat d'internalitzar i de defensar encara més aquesta gestió
pública i en mans públiques del conjunt de serveis. Ah, i finalment, una de les altres qüestions que també cal posar sobre la taula són els sobrecostos. Hi ha múltiples informes que ens mostren els sobrecostos que tenen la gestió privada de serveis de titularitat pública, és a dir, que primer poses un preu i que finalment no, s'acaben afegint, acaba augmentant aquest preu per la gestió del mateix servei. No sabem on van a parar fent aquests diners, bé, sí, càrrecs directius entenem de totes aquestes grans empreses que moltes vegades no trepitgen els diferents serveis que gestionen i per tant no saben ben bé què està passant, però tenim informes que també ens mostren aquests sobrecostos. I en relació a això que es parla també, sí, perquè si canviem els barems de la qualitat, del preu, etc., li podria fer una punta. Si algú està naïf per creure que Clece, que Valoriza, que Progés, no tenen els millors advocats, no tenen el millor equip administratiu per presentar un plec i presentar-se a les licitacions amb uns projectes impecables i amb unes condicions doncs que siguin aquelles que requereixen per l'administració pública, jo crec que coneix poc com funciona l'administració pública i com funciona la dita que el paper ho aguanta tot. No? I que, per tant, a Barcelona també ho hem vist, que malgrat haver intentat fer les clàusules socials i per tant que es valgués més el projecte, la qualitat, que no pas el tema econòmic, no? El que valia la gestió d'aquell servei, acaben sent també les grans empreses de mànim de lucre que acaben guanyant els diferents concursos. Per tant, una vegada més, l'evidència ens posa sobre la taula la necessitat d'aquesta gestió pública. I finalment, i amb això ja acabo, sí, perquè estic enrotllant. Sí, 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 acabo, ja acabo. Finalment, jo voldria dir que si defensem la sobirania a nivell nacional, és important que defensem la sobirania amb el seu concepte, i el seu marc ampli. Sobirania és que podem decidir sobre tot allò que ens passa com a persones. Per tant, és també decidir sobre com volem que siguin gestionats els diferents serveis, com volem que estiguin endavant, com volem que siguin les intervencions que s'hi desenvolupen i per fer-ho necessitem tenir el control. L'única manera de tenir el control i que usuàries, treballadores, perquè ningú millor que les usuàries, ningú millor que les treballadores, ningú millor que el teixit comunitari no està regalat un servei i ningú millor que l'administració sabrà com s'ha de fer funcionar aquest servei per construir aquests espais de sobirania, és necessari que la titularitat i que la gestió estiguin en mans públiques. En mans de grans empreses no podrem mai construir aquesta sobirania. Per tant, la proposta és una llei que blindi, que reverteixi els serveis públics i que reverteixi les externalitzacions que ja tenim el dia d'avui. També que tots els municipis comencin a internalitzar, a municipalitzar aquells serveis que ara mateix estan externalitzats, que cal que això es faci en paral·lel i que donin forces i que hi hagi lluites concretes per situar això com un dels eixos fonamentals. I finalment, el que estem demanant és la desmercantilització de la vida i, per tant, que siguin les necessitats del benestar, les necessitats de la gent, les que estiguin al centre i no els beneficis econòmics. I, per tant, hem de fer que això sigui així, traient de les mans de les empreses privades la gestió d'allò més preuat, que al final són els nostres drets i les nostres necessitats. D'una banda, pel que fa a l'acció política institucional que fa la CUP al Parlament, jo crec que som una organització que podem decidir, un partit que podem decidir quin tipus d'acció fem i, per tant, hem assumit que el que havíem de fer, el que era coherent, el que era responsable, és anar parlant amb els col·lectius implicats quan es presenta aquesta llei, anar parlant amb la gent perquè aquesta llei no va ser tan contenta i anar a explicar com afectava aquesta llei el conjunt de veïnes dels pobles. I bàsicament hem decidit fer això perquè creiem que és el correcte, no creiem que tota la política sigui única i exclusivament el que passi en el Parlament, sinó ben al contrari, que serà des de fora que podrem empènyer, i és des de fora que estem ara qüestionant i que s'està retirant més darrere més l'aplicació d'aquesta llei. No? Jo també entenc que des d'una perspectiva del Partit Socialista que vol un Parlament, que ara diu que el Parlament ha de legislar, però que vol un buit de sobirania i que no deixa decidir el conjunt del poble i a la gent com ha de ser el nostre futur, jo entenc. Que el seu sigui aquest posicionament. I també entenc que el seu posicionament sigui el
que ha defensat, tenint en compte que a dia d'avui, en el marc de les negociacions de l'Estat, doncs ja s'ha dit que no es tirarà enrere la reforma laboral, que no hi haurà una regulació dels lloguers, que es posaran les condicions perquè els fons d'inversió doncs, estiguin contents, no?, en com s'actua en el marc de l'Estat espanyol, i entenc que aquesta política s'emmarca en el sistema capitalista, i per tant que tenim un procés, no?, que tenim models absolutament diferents. Jo crec que nosaltres defensem la vida i vostès defensen una cosa bastant diferent. Defensem la sobirania i vostès defensen una cosa bastant diferent en aquest sentit. Dit això, quan també s'intenta ridiculitzar, no?, i es diu perquè vosaltres voleu municipalitzar-ho tot, voleu que tot sigui públic, voleu... No, o sigui, nosaltres el que estem plantejant és que el que ha d'anar al centre de l'acció política que s'ha de fer des de l'administració és que les necessitats de les persones estiguin cobertes. No pot ser que tinguem la gent gran com la tenim, no pot ser que hi hagi gent dormint al carrer, no pot ser que hi hagi llits buits quan hi ha llistes i llistes d'espera. No pot ser que la gent no tingui un accés a l'educació com es mereix i com paga. És a dir, que això no és que vingui algú i ho pagui, sinó que ho paguem entre totes, realment. El problema és que redistribueixi aquesta riquesa. I això va per la teva fiscalitat, i això també va per als poderosos, perquè si no, ja podem estar fent brindis al sol, o s'han fet per fer brindis al sol, però és que en definitiva el que estem defensant és que hi hagi un canvi de model on els diners vagin a cobrir necessitats i no vagin a cap. Hi hagi uns que siguin més rics que uns altres i que vagin creixent aquesta diferència que hi ha entre els més rics i els més pobres, perquè també anem a portar-nos a una altra crisi, perquè és el sistema capitalista la mateixa crisi, perquè tenim una població molt envellida, perquè tenim un sistema de pensions que no sabrem com pagarem, perquè tenim una precarietat laboral juvenil espectacular. Doncs això ens posa sobre la taula i ens posa la mà que cal un canvi de model, i el model és el sistema econòmic, és el sistema capitalista, i el model de relacions és el sistema patriarcal, perquè té una gran també a la violència masclista, als feminicidis que després tothom surti a l'estat. Amb això el que vull dir és que genera certa ràbia, que s'intenta ridiculitzar i genera certa ràbia que es posin sobre la taula discursos com a naïfs, quan en definitiva creiem que estem defensant coses fonamentals i bàsiques, intentant anar a la terra per trobar la solució que no sigui hipòcrita i que no sigui un senzill parats, no? I en aquest sentit, és fins i tot molest a vegades algunes intervencions que es fan assenyalant, no?, sempre com actuar a la CUP o aquesta ridiculització que s'intenta fer. I finalment, només dir que amb això de no volem tot públic o municipalitzar-ho tot de cop, no, és evident que hi ha una transició i és evident que primer s'han de ficar sobre la taula aquests serveis que són més necessaris i més bàsics, i cap aquí és cap on volem caminar. No és una cosa que demà decidim ja, no?, que tot ha de ser públic, perquè s'han de fer processos, és evident que s'han de fer borses, no?, que hi ha d'haver-hi tota una estratègia